Benvinguda als 50 delegats del 7è MET al Mercat de la Concepció. Representants de 13 nacionalitats de la Mediterrània Europea, des de Xipre fins a Portugal, i membres de les institucions participants en el projecte MET Emporium vinguts de les ciutats de Torí, Gènova i Marsella. MET Emporium és un programa de connexió i intercanvi entre mercats de Barcelona i de diverses ciutats de la Mediterrània. A més, hi participen institucions gastronòmiques del Piemonte i del sud de França. És un projecte que recull les millors solucions i models per als mercats del futur i que ha creat una xarxa de relació per identificar i transferir les millors pràctiques en la gestió dels mercats, el comerç i la seva modernització. La valoració sobre aquest MET Emporium, el seu desenvolupament i els resultats que ha obtingut ha estat presentat pel gerent de mercats de Barcelona, Jordi Torrades. Mentre que Raimon Blasi, regidor de Comerç, Consum i Mercats, ha parlat sobre els elements bàsics que conformen el model de remodelació dels mercats de Barcelona i l'estreta relació que hi ha entre la ciutat, Europa i els seus mercats. Els representants del MET, el Program Monitoring Committee, han aprofitat la seva reunió a Barcelona per conèixer un dels projectes de modernització i remodelació de mercats amb més èxit a l'àmbit mediterrani. Cofinançat pel Fons Europeu de Desenvolupament Regional, MET Emporium recomana a les autoritats locals i europees sobre com millorar la situació dels mercats i afrontar els reptes de futur.